La vicepresidenta del govern, Joana Ortega, s'ha mostrat disposada a estudiar en un futur una modificació dels límits territorials fixats per la llei de vegueries, que va ser aprovada per l'anterior govern tripartit. Segons Ortega, la llei es va fer començant la casa per la teulada i no té el consens del territori. De fet, ha dit que no és una llei de país, com hauria de ser una llei d'ordenació territorial. Ortega ha insistit que tirar endavant la llei de vegueries no és una prioritat de l'executiu català i no té un calendari urgent. Segons ha aclarit, el govern aposta per fer una llei de governs locals i una altra de finançament local per determinar com s'haurà de simplificar l'administració. Ortega ha assegurat que ara la màxima prioritat és acabar amb els elevats índexs d'atur. Hi va haver dos errors, un error polític i un altre jurídic. Jurídic perquè es va començar la casa per la teulada, es tenia que haver començat per la llei de governs locals. I polític, i per mi més important, perquè aquesta llei no té el consens ni del territori, ni és una llei de país com hauria de ser una llei d'ordenació territorial. Per tant, jo crec que es necessita amb una llei com aquesta el màxim consens del territori, però sí que és possible doncs, que vulguem fer alguna millora en la línia d'escoltar i de conciliar els interessos que hi ha en el territori. La vicepresidenta ha explicat que la situació econòmica portarà a fer alguns ajustaments en les inversions i en els projectes socials i ha dit que cal valorar el cost que representen els serveis públics. Ortega ha traslladat aquest missatge als alcaldes de les capitals de comarca de la Plana de Lleida, amb qui s'ha reunit aquest dimecres a la delegació del govern a Lleida. Tot i que no ha concretat quines seran les actuacions que es proposaran o que se suspendran, Ortega ha explicat que es prioritzarà la reactivació econòmica mitjançant el suport a les empreses perquè creïn ocupació. La vicepresidenta ha remarcat que es ralentiran inversions, es posposaran o frenaran, però es garantiran les polítiques socials i la cohesió de les persones.